Benvinguts. Anem a començar doncs, aquesta conferència per celebrar l'any internacional del vidre, perquè, com sabeu, està present, molt present a la nostra vida diària, també a la tecnologia i també en el món de l'art, i doncs volíem celebrar-ho amb una conferència. M'hauries de passar a la següent? Com podeu veure, tenim un quars, que és un òxid de silici, que quan està en la forma mineral té una estructura cristal·lina, però que quan s'escalfa, quan es barreja amb altres metalls o amb altres elements químics, doncs produeix altre tipus doncs, de vidre que té utilitats diferents. Quan s'escalfa, veieu, els cristalls es deformen i queda com si fos un líquid solidificat. I és per això doncs, que el vidre té unes propietats diferents del que tindria si fos un sòlid cristall. Està present a la nostra vida diària doncs, amb les ulleres de veure i amb les ulleres de sol, amb les lentilles, amb les lents que posen a les cataractes, amb els microscopis, o sigui, dins l'òptica doncs, té molta utilitat, amb els telescopis, amb el material d'utillatge de laboratori, dins del món de l'òptica i de la química doncs, té una utilització doncs, molt important. També a la nostra llar, perquè doncs, des de les finestres envidriades, a les vaixelles de Duralex, el Duralex famós que Andorra hi té tant doncs, a reconèixer per la seva activitat econòmica, també per l'ornamentació i també doncs, per copes i vasos del que en diuen cristall de Bohèmia doncs, o cristall venecià, que és, el Manel us explicarà també, doncs, degut a que hi té plom a dins la seva composició, en les esferes dels rellotges, en els CDs també hi ha vidre, en les tapes del forn, perquè doncs, és molt resistent al foc i a les altes temperatures, els parabrises del cotxe i els vidres del cotxe, també a les mampares de la dutxa. Hi ha no només el vidre artificial que doncs, elaboren a les indústries i els artesans del vidre, sinó doncs, que hi ha una alga, una diatomea d'aigua dolça, que és aquesta que veiem aquí rodoneta, que fabrica vidre. O sigui que també existeix unes concrecions de vidre en la seva vida natural. També utilitzem la fibra de vidre en els aïllants dels edificis. La fibra de vidre és aquella que veieu tota embolicada a trossos, que també fan els cascs dels vaixells. I també, doncs, quan aquestes làmines de vidre, aquestes petites fibres, s'ordenen en forma de feixos, que és aquesta d'aquí baix, és la fibra òptica, que, per tant, doncs, també tenim doncs, a la vida diària en les telecomunicacions, en l'ús d'internet, o sigui que tenim vidre per tot arreu. I aleshores, quin avantatge té respecte amb altres composicions? Doncs que és reciclable amb una gran efectivitat. De les botelles, les ampolles que veieu aquí baix, doncs una gran part de les ampolles que reciclen només es renten, s'higienitzen i doncs estalvien una gran quantitat d'energia per reciclar, però amb la resta de vidres doncs es pot reciclar mitjançant l'escalfor i tornar-lo a utilitzar.
Per tant, també doncs, hem de pensar de que de cara al medi ambient és important doncs, que no malbaratem el vidre i el dipositem allà on cal. Segons les estadístiques del Ministeri de Medi Ambient, diuen que només un 5% del vidre que llancem el llancem a les escombraries per cremar. El de més el posem als contenidors del vidre, és a dir que amb això ja ho fem bé. Però a part de tota aquesta utilització que tenim, doncs també hi ha la vessant artística. I això és el que hem demanat a l'artista del vidre que tenim aquí al meu costat, doncs perquè ens parli de les arts del vidre. Perquè ell doncs, va començar a estudiar doncs, belles arts en el seu inici, doncs, pintura i escultura, però doncs, es va especialitzar després a fer doncs, les arts del vidre, que treballa de forma amb plom, amb els emplomats en fred i també amb calent, que és això que anomenen fusing, i que aquí teniu doncs, una mostra de dos de les seves obres artístiques. Ell es va formar a l'Escola del Comú de Sant Julià, també de Lòria, també a l'Escola d'Arts Aplicades i Oficis Artístics de Tàrrega, amb l'Ermengol Puig, que no ha pogut venir avui, però li ha donat doncs, records i reconeixent doncs, tot el que havia après i desenvolupat. També va estar a l'Escola del Vitrall del Comú d'Escaldes en Gordany, també al Centre del Vitrall de Barcelona, també a l'Alep Taller Showroom, amb la professora Miriam Di Fiori, que el va acabar de convèncer de que això era el seu. I per això, doncs, ara mateix li passo la paraula perquè ens expliqui doncs, tota aquesta obra. Posem l'altra. Bueno, moltes gràcies. Espera, això, Àngels, com es posa? Que es posi més... Aquí, ara. Ara? Sí, vale. Bueno, vull donar les gràcies a tothom per assistir-hi, a la Sílvia, gràcies a l'Àngel, gràcies a la Societat Andorra de Ciències per convidar-me. Com ja sabeu i ha explicat molt bé l'Àngels, aquest any és l'any del vidre. I per arribar aquí el tema ha estat molt, molt complicat, molt feixuc, perquè us imagineu, el 2015 més o menys surt la idea a través de la International Commission of Glass, que aquí estem quasi tots a dintre, tant els tecnològics com els científics com els artistes, i l'Alicia Durán, que és una investigadora que treballa al CSIC a Espanya i és la presidenta de l'ICG, doncs ens va convèncer una mica a tots, diguent, a veure si poguéssim fer demanar a la ONU que ens acreditessi un any per explicar el tema vidre. Aleshores, doncs, bueno, doncs aquí la proposta s'engega i s'envia doncs, a través de l'embajador de la ONU que hi havia d'Espanya, que és l'Agustín Ríos, i finalment s'aprova. Doncs, el 18 de maig del 21 ens diuen que, bueno, que el 2022 seria l'any del vidre. Amb tot això teníem el gran merder del Covid, és a dir, no podíem fer res, no podíem viatjar, no podíem trobar-nos, tot era zooms, tot era correus electrònics, però bueno, finalment doncs va quedar aprovada i aleshores doncs, bueno, doncs vam decidir d'interactuar tots amb cadascú amb la seva vessant. Aquí el tema era de que els artistes, és a dir, hi ha més científics dintre de la ICG que artistes, diguem. Aleshores, clar, els científics, l'Alicia, per exemple, quan fan les seves xerrades, parlen una mica doncs, com l'Àngel, és a dir, comença a explicar tot tecnologia, tot el tema de vidre, la medicina, tot el tema, i clar, i nosaltres ens vam quedar una mica sorpresos i vam dir que nosaltres el que volíem era traspassar el que era la tecnologia i explicar el nostre, que era el món de l'art. Ara, el que ens passa és que els artistes, quan parles amb gent i dius que fas vidre, et relacionen sempre amb el tema de les vidrieres de les catedrals. Et relacionen a religiós, catedrals,
I clar, hi ha molta més cosa. I això és una mica el que us vull explicar-vos amb aquesta xerrada. Aleshores, com ha explicat molt bé l'Àngels, jo, els que no em coneixin, vull explicar una mica, els que no em coneguin, vull explicar una mica la meva història. I us haig de dir que jo vinc de la banca. Vull dir, jo vaig estar 38 anys treballant a la banca, però al mateix temps treballava per mi, per lliure, doncs amb el tema art, des de les escoles de Sant Julià, com ha dit l'Àngels, fins a la d'Escaldes. Vull dir, jo sempre he estat treballant amb el tema art. Però a partir de fa uns 20 anys més o menys, pues, baixem un any a Construmat, i a Construmat va ser quan jo vaig fer el salt de passar de pintura o escultura a passar al vidre. Vaig veure, hi havia un estand de Bole, que és una casa alemana de fabricació de maquinària de vidre, i per l'azar hi havia una noia allà que fotia una lampada de Tiffany. O la lampada de Tiffany, jo us explicaré el que és, són trossos de vidre encintats en coure, que jo ho faig també, que jo us explicaré. I em va enamorar. Jo baixava amb l'arquitecte, amb el meu arquitecte, que anàvem a mirar materials per fer la nostra casa, i aleshores jo li vaig dir que no, que ell continués, que jo em quedava bé a veure que era com ho feia, i volia saber exactament què era el vidre, etc etc. I sí, i va ser això. Aleshores em vaig quedar amb ella, em va explicar tot, i a partir d'aleshores doncs, vaig començar doncs, a treballar des de la vidriera Tiffany a l'emplomada, i després ja a posteriori el quadre de llum, i ara que estic fent una mica d'escultura en vidre i joieria en vidre. Aquest és una mica el meu taller, és a dir, jo tinc un taller que és una mica bastant gran. Tinc la sort, perquè tinc companys meus que els pobres tenen tallers petits, però jo tinc la sort que mira, tinc un taller bastant gran, que on tinc, doncs aquesta és una sala de treball, on pinto, on estudio, on faig tots els projectes que vull fer. Aquest és el meu taller, aquí tinc la taula, aquí és on guardo a tot el tema de vidres, es tenen molta cura, perquè el vidre és un element que és complicat, perquè és molt sensible, és molt xulo i és molt rígid, però és sensible, als cops se't cau, se't tomba una mica, se't trenca, i clar, jo les peces les vull tenir grans, perquè clar, les peces petites també em valen, perquè jo no llenço res, vull dir, si us fixeu, jo tot el tema de vidre les numero, i les guardo, perquè jo després les aprofito per fer peces més petites, però clar, jo vull tenir les planxes sempre grans. I després a l'altra tinc el forn de vidre, que fa 40 o 50 per 80-90, tinc la sala de tallar, que és una taula que tinc moqueta perquè no se'm trenqui el vidre, i aquesta és la taula que faig servir per fer els treballs. I aquesta que no es veu aquí, però que ara ja la veureu, és la taula de llum, que és on treballo els quadros, és aquesta d'aquí, que és on treballo els quadros de llum. Aleshores tinc fluorescents a sota i quan l'encenc em dona una llum i puc veure una mica els colors i les transparències que fan. De maquinàries de tenir-ne, és a dir, el vidre, encara que facis emplomades o facis Tiffany o facis fusing, has de tenir els talladors, els fem servir els diamants normals de tota la vida, però ara amb la tecnologia doncs surten talladors nous, que són aquests, els Taurus aquests, que són supermoderns, que porto una cinta de diamant, i aquí puc fer les peces, com si, és a dir, puc fer peces de puzzle. Us imagineu una peça de puzzle? Doncs amb aquest tallador la puc tallar com si fos una peça de puzzle, la puc encintar i fer un puzzle amb vitrall. Després tinc les polidores, etc. No? Aleshores, has de tenir soldadors, has de tenir molta. Aleshores, ara us explicaré una mica el que és la vidriera en Tiffany. La vidriera... El Tiffany ho va descobrir doncs, el Louis Comfort Tiffany, que va ser el 1880, que són les famoses làmpares de Tiffany, aquelles que va inventar ell. Que això el que fa és... Havia d'haver començat amb el plom i després haver passat al Tiffany, però com que el Tiffany va ser la primera tècnica que vaig aprendre, per això l'he posat primer. Però això consisteix a que cada peça que veieu aquí, retallada, després s'encinta amb una cinta de coure i tens el dibuix guia, les vas ficant a sobre i quan ja tens tot el dibuix encaixat, el que has de fer amb estany les vas soldant. I aleshores aquí dona, és més lleuger que el plom i és més àgil que el plom també. Vull dir, per això les làmpades es poden corbar, perquè amb aquesta tècnica et permet treballar amb diferents, que no és en pla, vull dir que les pots fer també amb corbades.
I jo sempre surto, és a dir, bueno, hi ha gent, jo tinc com els companys meus que són mestres, grans mestres a Barcelona, que queden pocs, perquè això, tot això s'està perdent. Però són grans mestres, però ells no són artistes i després fan vidre. És a dir, són mestres amb vidre. És a dir, tu li portes el teu dibuix i ell es fa el seu model, el seu dibuixa i es fa el seu esbós i fa les seves mesures, et tria els vidres i et fa la vidriera. A mi sempre m'ha agradat, com que vinc del món de la pintura i de l'escultura, però a mi sempre m'ha agradat primer pintar-m'ho i després fer-m'ho amb vidre. No? I aquest va ser el primer que vaig fer això. Els materials aquests ho vaig comprar a Bole, quan vaig baixar a Construmat, em van enviar, són vidres Spectrum, són una, aquests no es poden fondre, no queden molt bé, perquè tenen unes aigües que són molt, molt nítides, aleshores per fondre no van bé, però en canvi pel Tiffany sí que van bé. Aquí és el taller que tinc, la sala, és a dir, quan jo començo les vidrieres del dibuix de l'esbós primer, que és en petit, després ho he passat al tamany real. El tamany real sempre has de prendre molt bé les mesures, perquè ja m'ha passat a vegades, que prens la mesura una mica malament i et trobes que, clar, que quan tens tota la vidriera feta, després per encaixar-la és complicat. L'has de desmuntar, retallar i és complicat. Aleshores sempre has de prendre molt bé la mesura exacta, que quan estigui feta i ben soldada, que m'encaixarà bé. I aquestes són unes portes que vaig fer amb Tiffany, i el Tiffany es pot treballar a gran altura, vull dir que, i anxura. Vull dir que no és problema de fer peces petites, perquè el Tiffany el que et permet és que et va soldant la peça amb la peça i amb l'estany. Si per exemple faig les peces molt com aquesta, que això deu fer 1,80 m d'alt, després entre mitjos el que poso és que poso una cinta de coure molt més rígida, que és el que em fa que m'aguanti una mica més sòlida el que és la vidriera. Després aquest d'aquí va ser el primer que vaig fer amb la tècnica emplomada i Tiffany, és a dir, jo vinc del primer, vaig començar amb el Tiffany, que era el més senzill, el menys costós, perquè després us parlaré amb el tema del vidre. El tema del vidre és un tema que és, tenir un taller de vidre és molt car, és a dir, muntar un taller has de tenir, és a dir, perquè us imagineu, els vidres no poder-se pintar, clar, si jo vull tenir una sèrie de blaus, doncs clar, de que sèrie de blaus hi ha fabricants que fan doncs, 10 tipus de blaus. Però clar, si jo treballo amb Spectrum, amb Bullseye, amb Catedral, amb els de Darcy, has de tenir infinitat de vidres. I el problema que em planteja amb el tema del vidre no és, és a dir, quan fas fusió, parlàvem amb un senyor que en sap una mica, i quan fas fusió has de tenir sempre els mateixos vidres amb la mateixa categoria, perquè quan es refreden, quan es solidifiquen, si no són de la mateixa categoria del vidre, el que fa és que creen tensions i es trenquen. Han de ser compatibles. Aleshores, quan fas vidrieres com jo faig, o siguin emplomades amb Tiffany, o siguin només Tiffany, o puc treballar en qualsevol tipus de vidre. M'és igual si és per fusió o si és per fer qualsevol vidriera. Però si és per fer fusió, només has de ser vidres compatibles. Llavors, la casa que dona més bon resultat als que fem fusió és la casa Bullseye, que ja en parlaré després, que és una casa que hi ha a Oregon, a Portland, i és on tothom els que fem una mica doncs comprem amb ells. Aleshores, aquesta va ser una vidriera que vaig fer, emplomada, i el que us dic, és a dir, sempre surto des de l'esbós, una aquarela ràpida, senzilla, on jo defineixo els colors, vull dir, m'imagino els colors i penso com pot quedar, perquè això és important, és a dir, jo les meves obres amb fusió em costa més, perquè amb fusió jo sé com entren, però a vegades no sé com surten. És, quan poso un for, tinc ganes de que es refredi per poder-lo obrir per veure com han quedat la peça, perquè a vegades dius, és que no sé si he tirat massa verd, si he tirat menys verd, i aleshores els colors no sé com queden. Aquí vaig imaginar els colors, i quan m'imagino els colors els vaig a buscar amb l'estant que tinc de colors i aleshores traspasso a la vidriera exacta a mesures, i normalment haig de fer sempre faig dos còpies, és a dir, faig l'original, que és la que em fa de guia, que després el que fem, aquí no es veu dibuixada, però després estan marcades com queda la vidriera, bueno, sí, a l'altra diapositiva,
És a dir, veus, aquí ja queda, estan totes numerades, les numero per colors, per peces, i aquí és quan comences a... És a dir, primer les encaixo totes dintre de cada vidriera, i ja després les vaig muntant una per una, vas posant el plom. El plom hi ha de dues categories, hi ha de 5 o 6 tamanys, però els que són els externs, els que fan de guia, aquests són en forma de U i són molt sòlids. És a dir, el plom, l'avantatge que té, que ara us explicaré, perquè ara m'han enviat un correu des de França, una amiga meva, de que bueno, ja en parlarem al final, perquè el plom ara, els artistes poden tenir problemes amb el plom, amb el tema de la toxicitat i tota la història aquesta. Però bueno, de moment l'anem seguint servint. I aleshores fem això, els de la U són els que fan els exteriors, i els de la H, amb una espècie de H, són els que van a l'interior. Aleshores, el vidre entra dintre de la peça per un cantó i per un altre cantó, els has d'anar tallant amb esbiaix, depèn de com caigui la peça de vidre, perquè després aquí sobre va un punt de soldadura amb estany, que és com queda, saps? Aleshores queda perquè quedi ben soldat i que no faci joc amb l'estany sense el plom. I això és com queda ja la vidriera. I aquí és, veus els colors. Els vidres, jo quan em fan amb càrrecs de vidres, sempre haig de saber on val la vidriera. És a dir, m'han de dir si va a l'exterior, si té llum, si té llum natural, si és llum artificial, si va amb una paret que no es veu, perquè clar, si és com una paret que no es veu, doncs has de fer una vidriera mosaic, quasi, amb vidres opacs i poca cosa més, perquè clar, tampoc val la pena posar molts vidres transparents de colors si al darrere tens una paret de totxos. Aquest és una obra que vaig fer quan va començar la pandèmia. El primer dia de pandèmia ja la tenia en ment, ja la tenia dibuixada, ja tenia a l'esbós fet, i això és un àngel serafín de 3 metres, hi ha 3 peces de metro, i la tècnica que fem, doncs és faig tècnica emplomada, tècnica de Tiffany i la tècnica de fusió. Vaig voler fer-ho amb aquesta tècnica perquè jo les cares, ara veureu una obra que tinc bastant gran, jo les cares no vull que aparegui ni el plom ni l'estany, és a dir, seria un mastegot allò de ferro, i aleshores les faig en fusió. És a dir, què passa? Que quan jo foto la cara, doncs clar, a vegades surt bé, a vegades no surt bé, l'has de tornar a fer, i per fer una cara a vegades l'has hagut de fer 4 o 5 vegades. Vale, aquí és la cara, veieu? Aquí, quan faig la cara, i això és la tècnica de fusió com el que faig als quadres, vull dir que això és una planxa transparent de 3 mil·límetres de Bullseye, i el que faig són trossos de vidre transparents i opacs en funció del que jo vull fer. Vale? Aleshores, això, una vegada ho tinc, ho fornejo, una vegada després ho trec, i amb pols de vidre el que faig és la segona fornejada. Aquí normalment faig entre dos, alguna he fet tres, però normalment amb dos fusionades ja em va bé. Acabo d'omplir el que queden els buits una mica de transparent, saps? Perquè no quedi rugós, i els ulls, veieu que els serafins, no sé si coneixeu una mica, els serafins són els àngels aquests que tenen 6 ales, i tenen, són 4 ales que porten els ulls, diuen que són els que estan pel tema jeràrgic, bueno, el que vaig estudiar pel tema de jeràrquia dintre dels allò, i els serafins, els concubins, però aquests són els que diu que estan més a prop de Déu, i tenen 2 ales que són els que no porten ulls, que són els que es tapen davant de Déu, de la llum de Déu, i amb els altres 4 ales, amb els ulls, són els que quan estan volant, diguem, són els que més a prop està de la gent, i són els que veuen a la gent quan tenen els que tenen fe, vaja, i que tenen problemes i volen parlar-los, doncs ells són els que estan a sobre teu. Aquest àngel el vaig fer perquè quan vaig estar a Nova York, la meva coach de Nova York, Sabrina, em va dir que clar, quan va veure aquesta és la meva gran obra que tinc. Quan va veure això, em va dir que, clar, que volia que portessi, pues, una, o el Pantocràtor de 9 metres, o que portessi els àngels, bueno, que portessi alguna cosa d'això cap allà. I clar, jo li vaig dir que no, li vaig dir, o va tota o no, dic, perquè clar, imagina't que això va, se'n trenca o se'n perd o el que sigui, després que tampoc es pot vendre un tros d'això.
Aleshores em va dir, si us plau, fes-me algo romànic que poguéssim exposar, a la galeria. I vaig ser l'Àngel. Però clar, amb tot el tema de Covid i el tema que no vam poder anar a l'exposició, els quadros sí que van anar, però nosaltres no, doncs aleshores vaig fer l'Àngel. I l'Àngel ara està en un museu de Sant Julià, que és un museu que he demanat autorització perquè me'l va comprar fa 6 mesos aquest home, i li he demanat autorització perquè el té molt amagat. És un museu, el propietari d'aquest museu és el Jaume Moles, el Serraller, no sé si el coneixeu. Aquest home ha fet un museu pujant cap a Os de Civís, ha fet una passada de museu, és a dir, tot el que troba de ferro, és a dir, qualsevol cosa que us imagineu de ferro, de treball al ferro, ell ho té. Ho restaura i ho penja al seu museu. I el meu company, l'artista Ángel Calvente, li va pintar tot el sostre, i és com una Capilla Sixtina, tota pintada amb uns ferrers que estan treballant. És una passada. I aleshores ell, doncs clar, quan ja me'l volia comprar abans de dir-li que anava cap a Nova York, però vaig dir, no, aquest se'n va a Nova York. I ja després em va dir, com que no el pots enviar, me'l quedo jo. I se'l va quedar ell. Aquesta capella és curiós, perquè aquesta capella, quan la vaig fer, em va sortir, és a dir, a veure, jo no soc molt de, bueno, molt no, jo no soc de missa, no soc, és a dir, vas a missa quan hi ha un enterro, una boda o el que sigui, vull dir que no som molt, molt de fer. Però el que no sé, és a dir, sí que sé que estava baixant, estava entrenant per anar a córrer una marató a Nova York, i l'entreno que em tocava aquell dia era el dia de Meritxell, i era pujar a Meritxell corrents i baixar de Meritxell corrents. I quan vaig arribar a casa al meu garatge, que ara el veureu, doncs allà la vaig dibuixar al terra, i mira, se'm va sentir la llumeta, i vaig dir, hosti, si fes una capella romànica. I aquí estava entre el dubte de dues coses, no? Si fer, consagrar i fer una capella pues, romànica amb vidre, perquè el romànic no té vidre, té molt poc vidre, al segle XII, els vitrells que hi ha a final del segle XII són vidres que no tenen perspectiva, que són sants i són, vull dir, que no tenen... amb el gòtic ja sí que ja surt el boom. Però jo vaig pensar, dic, mira, donaré una mica d'auge amb el tema romànic, però amb vidre, vull dir, perquè es vegi que el romànic amb vidre, a veure com quedaria. I vaig fer això. I aquí, aleshores, veieu, aquí, doncs, el que us dic, és a dir, imagineu-vos fer, doncs, no sé si tinc 60 o 70 peces de metro, i cada peça, doncs, la de dibuixar, m'han d'encaixar una amb l'altra, és a dir, que aquí t'ha d'encaixar una amb l'altra, la mà, veieu, el llibre de Ego Sum Mox Mundi, bueno, tot això t'ha d'encaixar, i després el que us deia abans, és a dir, has d'anar triant, has de triar doncs, els colors que vull, com que tinc puesto, doncs clar, això pots fer-lo, perquè jo ho tenia en un altre garatge que tinc al costat d'on tinc el taller, i ho tenia tot a terra, i anava tallant i dic, això ho faré amb espectrum transparent, semblant com si portessi doncs, una, jo què sé, una túnica blanca. Doncs, tenia, ho posava. Això ho faré amb blau, i anava fent, veieu? I aquí aleshores guardava les cares dels animals, del nen, de la Mare de Déu, dels Reis, i tot això anava després en fusing. Després vaig fer totes les peces en fusing. Veus? I això, com quedava, doncs ja feta. Veus? Amb els àngels, l'absis també és tot de vidre i tal. I vaig fer una mica iconogràfic, saps? Vull dir que la iconografia que m'agradés, vull dir que a l'arbre de la vida, aquí no es veu ja la serp també com a tema dolent, vull dir que una mica feia això. I això ho tinc al meu taller, de moment està allí, està guardada allà. Jo dic que és la capella amagada, perquè la tenim amagadeta allà, i de moment està allà, vull dir que a veure què passarà. Bueno, aquest és un vitrall que vaig fer per una capella que hi ha a Taús. Un amic meu que és de Taús, un dia es va convidar a dinar, vam veure que li faltava un tros de vidre amb una que havia de trencada, li vaig dir, no et preocupes, que aquí jo el Manolo et regalarà una vidrera, i li vaig fer aquesta vidrera per la capella d'ells. Bueno, i ara entrem en el meu món, és a dir, faig alguna cosa de Tiffany, faig alguna cosa de plomades, però pot ser que faci un 10 o un 15%. Ara estic fent el 80-90%, estic fent vidre, fusió,
I us explico una mica el que és. La fusió, pues, és molt fàcil, consisteix en dos trossos de vidre superposats, compatibles, és a dir, no puc posar un de la casa Spectrum i un altre de la casa Bullseye, perquè quan el treuríem estaria trencat. Han de ser o els dos Spectrum o els dos Bullseye, i les introduixes en un forn, les fas pujar a 820 graus, 830. Hi ha unes gràfiques que van en funció de la peça, si és una peça gran, si és petita. Aleshores la faig pujar, consisteix, la gràfica consisteix, no n'he posat cap perquè no sé si vindria gent tècnica, però normalment la gràfica el que fa és que puja, a lo primer puja molt a poc, després puja molt ràpid i molt fort, es manté pues, uns pocs minuts molt fort i després ja es va refredant. És a dir, això perquè tingueu una mica clar com funciona, si obríssim el forn es pot obrir mentre s'està calentant, el que no es pot obrir és quan s'està refredant, perquè si obrís el forn quan s'està refredant se'n trencaria tot, però quan s'està calentant es pot veure. Per això el que passa és que queda com un xicle, és a dir, si ho toquéssim amb una varilla de ferro veuries que és un, saps, que és com un xicle que es deixa fer, saps? Com si fos una mica líquid espès, o seria això. I aleshores, doncs clar, quan ja quede fornejada, doncs clar, en funció de lo que posis, doncs queden formes i queden transparències i colors perfectes. Això és una tècnica amb fusing que vaig fer amb trossos de vidre, una fornejada, la vaig tornar a treure, vaig acabar d'omplir, vaig tornar a posar, tornar a treure i vaig fer quatre fornejades. I aquesta d'aquí la volia per fer l'etiqueta del... És a dir, també fem una mica de vi a casa nostra i la volia com etiqueta pel vi. I aleshores la vaig fer la cara i la mà i les flors amb fusing, i tot el que més ho vaig fer amb Tiffany. És a dir, perquè veieu que es complementen, és a dir, tens una peça amb fusing, i encara que són peces, perquè clar, la peça aquesta, que són tres fornejades, és un gruix bastant, bastant important, però què passa? Que amb les polidores que heu vist, hi ha polidores que el que fan a més biaix. Llavors, quan jo poso tot el contorn de la cara de la dona, clar, si l'haguessis de fer en Tiffany sense polir, doncs tindria un vidre que són de 2,5 o de 3 mil·límetres contra un totxo a la cara que potser són de 6 o de 7 mil·límetres. Aleshores queda difícil perquè em soldi. Aleshores el que faig és que poleixo i la deixo a 2 o 3 mil·límetres amb el mateix gruix que els que són les altres. Aleshores puc fer el Tiffany perfecte, em queda amb caixa perfecte, no se'm mou. Aquests són, veus, això és la tècnica que us dic, és a dir, per començar, bueno, això són 5 o 6 fusions, però perquè veieu, aquesta era abans de fer la primera, doncs com queden, és a dir, trossets de vidre bolsa i de colors, amb frites. Les frites jo les faig servir, és a dir, aquí fan servir tres. Bueno, hi ha els trossos de vidre, que les fas tu a mesura del que tu necessites. La talles, amb les estenalles vas retocant i fas la peça de vidre que tu necessites. Després les frites tenim des de granulat, això és gra com si fos una mica més gran que un gra d'arròs, un pèl més gran. I aquí n'hi ha, imagineu-vos, us ho dic perquè quan us ho he dit de el que us vulgui dedicar a això, el cos que té, però clar, t'ho imagina't, a part dels vidres has de tenir, les frites són 60 colors, 60 colors transparents, 60 colors opacs, i has de tenir de tots, de bullseye, que hi treballem amb bullseye, i aleshores has de tenir 60 del granulat gran, opac i transparent, però després has de tenir el gra, que és com si fos una mica més petit que el gra d'arròs, i després en tens un altre, que és com si fos la chia, no sé si coneixeu la chia, aquells granets, doncs és com la chia, i després ja per finalitzar heu de tenir el pols de vidre com si fos farina. Però clar, imagineu-vos el que us dic, 60 de cada, 60, de, 60 transparents, 60 opacos, per 4. I clar, aleshores això tens pots des de quilo, mig quilo, quart, i vaig fent. Aleshores depèn de lo que gastis, de lo famós que siguis i treballis molt, doncs en compres més grans, més petits.
Això és unes grandalles que estic fent. Aquest no està acabat ara, l'estic fent, però és el mateix. És a dir, aquesta és la primera tongada, és a dir, del dibuix que tinc, tallo els vidres i després veieu, aquí hi ha ampolls de vidre amb frites de tamany petit, com si fos la chia, i es posa al forn. I després, una vegada està al forn, aquestes ja són dos fusions, i aquí vindrà, veus, aquesta ja és la tercera fusió que el volia portar, però com que em falta una, he preferit portar aquells. I aquí faltarà la quarta fusió, que és ja amb el pols de vidre, ja per acabar de retocar-ho ja tot i acabar de fer-ho d'allò. El d'aquí dalt és el llac d'Engolastés, que no està acabat. Aquest és aquest que tinc aquí. Ai, espera. Aquest és un àngel, és una cara d'àngel de Miquel Àngel. I és la mateixa tècnica, amb tres fusions. És a dir, perquè la gent em demana, què pots fer retratos? A veure, que no em faig retratos, ni per mi ni per ningú. Vull dir, que no em dedicarà a fer retratos per gent, però sí, que es poden fer retratos. És a dir, us heu d'imaginar que l'artista en fusing, si es pot pintar, és a dir, si està fotografiat o està pintat, es pot fer. No hi ha cap problema. Vull dir, es pot fer. I aleshores, doncs clar, pues jo vaig fer bueno, la cara de l'àngel de Miquel Àngel, això és Formentera, que és quan venem de vacances, aquest és aquest, paisatge de neu, paisatge de pi, bueno, això que veieu una mica... Bé. Aquest d'aquí és un que vaig fer, és a dir, ara, que vaig fer quan es parla, fa 3 o 4 anys que el tinc fet, o 3, quan es parlava molt a la tele, ara es parla molt a la tele dels pobres d'Ucrània, que em sap molt de greu, i abans es parlava molt de la pandèmia, que també hem de ser respectuosos amb tota la gent, les famílies que han mort gent i tal, però aquest ho vaig fer pel tema dels immigrants. És a dir, és molt dur veure gent que passa l'estretxo i que passin amb una zodiac, i que passin amb una botellita d'aigua com aquesta, i que passin amb una armilla que no val per res, i que els deixen anar, i si passen, passen, i si no passen, t'ofegues, i mira, otro. I vaig voler fer doncs, una mica en commemoració d'això. I el que tinc pendent, però encara no d'allò, és intentar fer una sèrie de... Ara en tinc un altre, estic preparant també per en tema vaixells de paper, però aquesta vegada és una escultura amb una caixa de vi pintada amb oli, amb el mar revuelto, i a dintre el que fa són unes onades amb fusing, i després faig un barquito de paper, però ho faig amb escultura en vidre. Que això es fa com si fos una tècnica que es diu el maixer, que el que fan és... Bueno, el que faig és... Jo faig el vaixell de paper, en veritat, i aleshores amb cola de fuster el que faig és que impregno tot el vaixell amb frites de la, com si fos del gran U, que és el de la chia. I aleshores ho vas encolant, i quan està tot encolat, i ja tens el vaixell de paper tot encolat de vidre, amb una olla, a pressió d'aquestes que tens velles, que no tinc anses de plàstic ni res, només és de ferro, poso amb sorra de la platja i poso dintre el vaixell de paper a dintre, i fins dalt de sorra. I això doncs, ho fornejo. Aquí ja no fornejo fins a 830, que ja pujo quasi a 1.000 graus. I aleshores, doncs, ja quan està cuit i sec, ho trec, vaig treguent la pols a poc a poc, i et quede el vaixell amb un, ja una peça compacta, i el que queda és que quede sorra incrustada dintre. Perquè aquí no puc posar separadors. Que els separadors, ara us ho explicaré, els separadors és un producte que faig utilitzar quan faig escultura en pla, que és perquè no se m'encoli el vidre a lo que és el motllo, diguem. Aleshores poso caolín, i amb el caolín el que fa és que és un inadherent de vidre, no? Però ja no n'hi poso, perquè al ser tot granulat no n'hi poso, aleshores queda la sorra dintre. I el que faig és que amb un compressor d'aire i amb una màquina que tinc, que és el d'arenado, que tinc sorra, bueno, de metall, el que faig és que surt a molta pressió amb el compressor, i aleshores, amb molt de cuidado, perquè se'm trenquen, haig d'anar trenquent tota la sorra del vaixell. I aquest formarà part també de la sèrie
d'això per veure si després podem fer una subhasta benèfica i enviar els diners a algun grup que es dediqui a això. Mira, és això, és aquest. Veieu aquest? Veieu el barquito? Pues, aquest se'n va trencar i aquest està... I això són les oles, que encara les haig d'acabar de fer, perquè haig de fer amb un tamany més gran, més petit i més petit, i després el barquito anirà enganxat a sobre de l'ola gran. Aquests són els dibuixos, els esbozos que jo faig abans de convertir-los en d'allò. I aquí veieu quan faig el que us deia, és a dir, jo sé com entren, però mai sé com surten. És a dir, mai sé el resultat final. Tens una ligera idea, perquè ja a força de fusionar doncs ja sé que els vermells com surten. Però clar, això una cosa que també és, amb les pintures, el tema és que tu, els que fa pintura, doncs tu saps que si agafes un groc i un vermell, fas un taronja. Si n'hi fiques una mica més de vermell, és un taronja més fort. Si fiques un més groc, fas un taronja més suau. Aquí, com que només tinc 60 colors de transparents i 60 colors d'opacs, haig d'anar jugant. I com jugo? Pues és fàcil, no? Perquè aleshores què has de fer? Pues clar, haig de posar, pues, quan vull fer els taronges famosos, pues haig de posar una mica... Bueno, el taronja ja existeix en color, però també poso una mica de vermelló, una mica de groc, en funció de... Haig d'anar fent proves, tinc un fort petit... que hasta aquí no es veu. Tinc un fort petit que poso, que és on faig les compatibilitats dels vidres, que a vegades, com que tinc molts vidres que les tinc en botelles de plàstic numerades, però a vegades se m'ha colat algun que no és, i quan fusiono peces grans, se'm trenquen i dius, ostres, aquí per tonto. Pues el que faig és que abans de fer la peça gran, provo amb el fort petit per veure les compatibilitats, i si veig que és bo, pues ja continuo. I bueno, i aquí, pues, aleshores, aprofito sempre, és a dir, jo per fer un quadre ben fet necessito més o menys és un mes de feina. És a dir, mentre començo a dibuixar, començo a triar colors, a veure com farà, a imaginar-me, mentre faig la primera capa, etc, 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 és un mes de feina. Però clar, el que no puc fer o no vull fer, vaja, és posar un sol quadre dintre del forn i fer una fornejada per un sol quadre. Aleshores, què faig? Pues treballo pues amb el quadre de... Això és el Wallastes, que aquest em sembla que ja ha sortit. Pues aquest d'aquí, pues, què faig? Quan ja el tinc, pues, bueno, el poso al forn, la primera fornejada. Pues quan tinc aquest Formentera, el mateix. Quan tinc aquests que són molt xulos, aquests, ara us ho explicaré, que ara sortiran. Quan tinc aquest de Wallastes, també de la capella, pues igual. I quan ja el tinc ple, pues el que faig és que ja fornejo i els trec, i aleshores la segona fase pues fas el mateix. Torno a fer del Wallastes pues la segona fase, el de vaig fent a poc a poc i vaig fent fornejades. I així pues, trigaré més, però aleshores ho faig, aprofito el forn, perquè el que no vull és anar a gastar llum també tontament. Aquest ho vaig fer una mica quan, us recordeu quan a Austràlia hi havia aquells incendis tan bèsties que hi havia? I bueno, I aleshores, clar, a mi em va fer molta pena, jo vaig estar un any a Austràlia i aleshores pues, em va fer molta pena. Aleshores, pues, a través de les meves... és a dir, el que faig és... Veieu que són, això és un cubo d'aquests de rovellat que tenia allà per casa, el vam tallar i vam fer dos peces. Aleshores, clar, això per als americans, el que els agrada és que, bueno, m'imagino que a tota la gent que li agrada l'art, el que vol és que els expliquis una mica la història, és a dir, quan envio jo les meves peces allà, explico la història del quadre, i li foto el rotllo, no? I aquest el rotllo és molt simple, era un rotllo que dic, amb un cubell, amb un cubo tu pots, o pots regar, pots donar vida amb aigua a fer créixer els arbres, o si fa falta has de apagar foc. I aleshores vaig fer aquesta... S'havia d'anar cap als Estats Units, però finalment s'ha quedat aquí Escaldes, aquest. Això és el camí de les Pardines. Això és Formentera. Veure aquí, a veure, veieu els pols, bueno, això una part. Veieu aquí el que es deia de les frites, això són el granulat de vidre, des de més gran, més petit, transparent. Aquest per mi és dels millors quadres que he fet. Està en un particular. I això és l'estany de la nau. I vaig fer l'esbós, vaig fer la foto i després ho vaig traspassar i ho vaig muntar
Això, quan baixem a Barcelona tinc una... Bueno, ja puc dir amic, abans no era amic, però ara un amic que treballa allà al Passeig de Sant Joan, que tenen... fan recuperació de cases. I aquesta gent el que fa és de que quan una casa, alguna constructora l'ha d'enderribar, aleshores van ells amb les seves camionetes i agafen tot, és a dir, agafen les portes, els mosaics hidràulics, és a dir, allà tenen... Bueno, entres allà i has d'anar amb un mono perquè és que surts de pols blanc. I aleshores jo li dic, ja ens hem fet una mica amistat, li dic que em guardi tot el que sigui, saps? Calaixos, cubells... I això, no sé si ho heu conegut el que és, això és per fer els totxos. Ho has conegut? Això és per fer els totxos. És a dir, això ho feien servir i ja, hi havia per dintre ja com si fos la marca de la marca del totxo, que la vaig treure, i amb això ho feien servir doncs, al segle XIX, m'imagino que devien fer, o al principi dels XX devien fer els ladrillos. Aquí és el mateix amb el tema de paisatges. Aquest senyor, veu el que li he dit? Que se'n va i és la mateixa fusió per tots, és el mateix vidre per tots, de 3 mil·límetres, segona fornejada, i quan vaig obrir em trobo aquest trencat per la punta. No passa res, després s'arregla, després la torno a agafar, torno a posar una planxa de 2 mil·límetres, torno a posar frites de grosses de transparent i queda perfecte. Però sense saber el per què, perquè fusiona igual, els 830 graus van des de tots els extrems, però és que no ho sé, és que el vidre té màgia. Aquest és un... Sí, aquest és molt xulo. Aquest és... Bueno, doncs el mateix, de l'esbós d'aquarel·la que vaig fer, doncs igual, és a dir, tot es repeteix, és a dir, trossos de vidre de colors, fornejar, tornes a treure, quadres enfornejades, i aquest és el resultat final. Veieu que els colors, doncs clar, són impressionants. Quan són transparents, els fiques a la llum. La llum no li pot donar, és com aquí, aquí li dona la llum de cara que no es veu. Si la llum sortissi d'aquí dalt, cap aquí, es veuria moltíssim millor. Perquè la llum el que vol és que et vingui de fora cap endintre, no de dintre cap enfora. Això és una picasiana, és a dir, el dibuix veieu que no és una picasiana, és un naif, vull dir, mira, un retrato que vaig fer, però amb trossos de vidre, amb dos fornejades, doncs mira, queda això. Això també està amb una gent particular. I això és l'escultura en vidre. I l'escultura en vidre la vaig aprendre a Barcelona, amb un taller, amb una amiga meva que es diu Natàlia, que és argentina. Els argentins són els amos amb això del vidre. Que després en parlarem, perquè la llàstima és que, per exemple, a Espanya s'està perdent, però és que a Catalunya s'està perdent, però és que quasi perdut, i és una passada. En canvi, tota Sud-amèrica està en plena augeo, i sobretot als Estats Units, que es tornen bojos. És a dir, fixeu-vos si mireu pel·lícules, si us agrada el cine, i mireu pel·lícules americanes, és a dir, poques vegades veure una casa americana sense una finestra, una porta, un vitrall, vull dir que es tornen bojos. Allà és que ara tenen una falera amb això. Però això és molt fàcil de... Bueno, fàcil, és... Per treballar, això és un encàrrec que em va fer una fàbrica de tabaco, que havien de fer 25 fulles i volien fer més coses. Bueno, doncs aquí el que has de fer és de fer una estructura de fusta on el que faig és l'estructura ha de tenir uns 15 o 20, o 20, bueno, uns 15 centímetres d'alt, perquè després el guix, és a dir, el que faig és que fico la fulla de tabaco, fico sorra perquè no, perquè quedi una mica amb el relleu que després ja la faré sortir. I el que faig és que amb el guix líquid, l'ompleno. I aleshores, com quede ja sec, amb 24 i 48 hores, haig d'anar traient molt amb cuidado, molta cura, la fulla original, perquè no se'm trenqui el que serà la matriu per poder fer després la fulla de tabaco amb vidre. I aleshores vas traient a poc a poc, amb pinces, amb pinzellets, etc. I quan ja la tens, això que veieu de color taronja, això és el caolín, que us deia. Això és el producte aquest, que el que fa és que quan jo emplenaré totes aquestes ranures dels vidres i posaré la base de vidre, no, quan es fondrà, no se m'encolarà dintre del... com passa amb el barco, que se me'n quedi encolat. No, aquí no. Aquí la podré treure perfecta, faré així i la treuré. Aleshores, normalment, amb dues fusions les tinc acabades, normalment.
si veig que se m'escarden, que en surten a vegades surten bombolles d'aire perquè es queden, com que això està buit, pues a vegades surt la bombolla, l'haig de trencar la bombolla, tornar a ficar vidre, tornar a coure, i després quan ja surt, pues ja queda bé, no? Però amb dos queda feta. I aquesta és la fulla sense acabar de polir, perquè després això l'havia de retallar, l'havia de polir per entregar. I aquestes són les fulles, les altres 25 que vaig fer. I ara estic fent el que és una mica la joieria amb vidre. Això és el mateix, és a dir, tot surt d'un dibuix, d'un esbós, i en funció de com vulguis fer. No trobareu mai cap diuna igual, mai. És a dir, no repetiré mai aquests colors, mai. És a dir, quan tinc els 25 o els 50 motllos que tinc, doncs li fico granulat de l'1, granulat del 0, pols, i vaig fer. I aleshores hi ha que em queden més bé de colors, d'altres que no m'agraden tant, però bueno, en principi són això. I després doncs, bueno, faig els nusos i ja tinc amb la joieria. I ara també, això també em van demanar a la fàbrica de tabaco, que volien les seves marques per posar en un lloc que hi ha llum natural i que volien tenir-les, i són aquesta gent. I ara estic fent també rèpliques de monedes romanes. Això ve, bueno, que tenia monedes romanes, i vaig dir un dia fer una prova i em va agradar, les vam ensenyar amb una noia que la meva filla coneix, a Gràcia, que té un taller de joieria i fa moltes coses amb la Índia, i li van portar un parell i va dir que tu pare me les porti totes, que les muntarem, que i bueno, pues ja s'encarregarà ella si vol, i jo les faré i ella s'encarregarà de si vol fer-les. Bueno, això era el gran somni meu. Aquest somni va ser molt, molt curiós, és a dir, jo quan estava al banc, jo sempre deia a la meva família, un dels somnis que tinc era, és a dir, sempre m'ha agradat viatjar moltíssim, he fet molts viatges, però esclar, d'escapades de treball de banc, vull dir que una setmana, 15 dies, 3 setmanes com a màxim quan anàvem a Austràlia o Nova Zelanda, però el problema quin era? Que jo que volia era estar un mes sencer en una ciutat i patejar-me la ciutat, conèixer la gent, conèixer les galeries i mover-te. I aquest era un dels meus somnis que tenia, i ho deia, quan estarem jubilats, la meva dona deia, agafarem i farem això. Però això es va avançar, és a dir, a mi em van prejubilar a la banca amb 57 anys, i aleshores doncs, se'm va avançar. I tot això va sortir perquè la meva filla em diu, papa, i si busques una galeria a Nova York i es posa i a veure si t'agafen allà i tal. I van dir, bueno, doncs comencem a buscar. I vam trobar Agora. I Agora doncs, em vaig registrar i demanen les teves dades i tal. I em va sorprendre perquè, clar, quan jo em volia registrar, els americans que són molt, molt metòdics i deien, bueno, doncs, que ets artista, que ets escultor, pintor, quina tècnica fa servir? Fas l'oli, fas aquarel·la, fas quina modalitat? Fas abstracte, fas hiperrealista, què fas? I clar, això no hi era, és a dir, tot el tema aquest de vidre, allò no existia. I clar, no sabia si catalogar-me com a escultor en vidre o com a pintor en vidre, bueno, finalment em vaig enregistrar com a pintor, vaig enviar 5 fotos i vaig enviar $50. Perquè l'expert de la galeria decideix si interessa o no interessa. Perquè allà el problema que tenen és que clar, imagineu, doncs allà fan són 12 mesos l'any i fan cada 20 dies fan una exposició. I jo era col·lectiva, jo no era una exposició individual, jo era amb cinc artistes més, però el tema quin és? De que tenen tants cents de gent que va, que tenen excedent, vull dir que no poden fer, aleshores trien a veure què volen fer. Quan ho vaig comentar amb la Carmen Tintoré i amb el Calvet, els vaig dir, hòstia, mira, ha trobat això, Àngel, si t'animes, i li vaig explicar, i em va dir, això és un enganyatontos, amb raó una mica, no? Perquè diu, $50, imagina't que cada dia hi vagin 100 persones online i mundial, imagina't. Però aquesta gent guanya més amb la gent que vol fer una exposició ja que no pas els que van. I jo li vaig dir, però són $50. Ah, i després el que deien era, la primera cataloguen una vegada, però si aquesta vegada no passes, perquè els tècnics diuen, no, aquest tipus de pintura no ens agrada i no volem, et deixen amb 6 mesos, és a dir, et guarden els $50 i pots tornar a enviar 5 fotos noves amb els $50 que ja vaig enviar. I jo li vaig explicar, dic, ostres, i si fem això? Que és un enganyatontos que no lo hagas. Bueno, bueno, jo ho envio i em van donar les gràcies per enviar, però no van dir res. I ens ho van contestar, però això va dir, devia ser el setembre,
més o menys, final d'agost, setembre, i ens van contestar a l'octubre, i ens van dir que gràcies, i em va dir Manolo, no entenem la teva obra, no, quina pintura fa servir, això ja amb correu electrònic, ja no era des de la seva web. I llavors vam estar en contacte, i vaig dir, no, és que això no és pintura, això és vidre, i és pols de vidre, i tal, igual. Aleshores em van demanar, sisplau, si podíem enviar, si no eren grans les peces, si podíem enviar alguna peça, perquè la veiessin ells in situ. I aleshores la meva filla, que també és viatgera com jo, vam dir, i si ens anem a Nova York i els hi portem? I vam dir, doncs anem-hi. I vam agafar un avió i ens vam anar. I vam estar amb la galeria, vam estar amb la directora de la galeria, que malauradament aquesta pobra noia era de la meva edat, i quan la Covid als Estats Units, però us ho dic, que a Nova York va ser molt terrible, a la primera tongada de la Covid es va morir. La va agafar i la va morir. Però bueno, després vaig conèixer la Sabrina, que és la meva, amb la que estem en contacte ara, i clar, quan van veure les peces, van portar, no sé si un parell de peces, doncs es van tornar bojos, van dir, ah, oh, però esto és... I sí, llavors van dir, no, quan vulguis, va, fem, i llavors vam dir, bueno, doncs fem. I clar, vam fer pel 2020, però clar, el problema quin era? Que entre la Covid, és a dir, al març ja comença tot el merder, un merder. Aleshores, bueno, els quadres es van enviar, nosaltres no vam poder estar, aquest mes famós que vull estar allà patejant-me la ciutat amb la meva dona, i ja està. I aleshores esperem a veure si el 2023 hi puguem anar. I moltes gràcies. Si algú té algun... li puc ajudar, si algú fa vitralls o vol que li expliqui una mica com funciona, alguna pregunta? Això mateix. Si algú té alguna pregunta a fer... El coure va soldar amb el vidre? No. Si li dic la veritat, no sé com enganxava el Tiffany el coure al vidre. No, el coure, la cinta de coure, pel Tiffany, el que feia el Louis Tiffany amb les làmpares, jo no sé com ho feia el Louis Tiffany, però jo penso que devien colar, no tindria els pegaments que tenim ara. Ara, quan jo ho compro, ja ho compro fet, tinc la cinta de coure, perquè porto una cola, és a dir, si això és el vidre, imaginem, jo tornejo el que és tot el voltant del vidre. El vidre ha d'estar molt ben polit, ha d'estar... És a dir, no pot haver rugositats, perquè jo el que m'interessa és que la cinta de coure, quan l'enganxo al vidre, l'haig de frotar molt bé perquè la cola que porte se m'enganxi molt bé, que quedi completament adherit al vidre, perquè després, clar, peça de vidre i peça de vidre amb la cinta de coure, després quan posaré l'estany, si no està ben fixada el coure a la peça de vidre, doncs clar, si és molt gran, se'n pot moure la peça de vidre i fer un desastre. Per això et dic que va reforçat amb la d'allò, amb el que és coure. Amb el plom no, amb el plom, el que treballem amb moltes mesures, tenim grossors de 0,50, de 1, vull dir que hi ha de molts grossors, i després el que fa el que va als extrems és en forma de 1, aleshores és molt sòlid, perquè clar, ha d'aguantar, però és que són a l'interior... són en forma de H. I si la vidriera és molt, molt, molt gran, el que jo faig és que el de H, el que fa forma de H, a l'interior del plom també hi ha gruixut, és a dir, hi ha que són més prims i més gruixuts. Aleshores allà aprofito, l'Àngel, per exemple, aquest Àngel Serafín, posava que el plom fos bastant gruixut, perquè m'aguanti bé, saps? Perquè després no es mogui. Després amb el plom, que no us he explicat, quan està acabat el que has de fer és fas una massilla, que és un conglomerat de... A veure, els que quan no tens diners ho fas molt tradicional, que és agafes una mica de guix i agafes cola de fuster, ho barreges tot i vas omplint i allò fa un masillat. Quan ja comença a tenir una mica més de diners, però ja ho compro fet, no? I aleshores és una massilla especial, que el que fa aquesta massilla és que la pots fer o més líquida o més espessa. I això... ho barrejo i ho tiro a sobre de la vidriera i això va penetrant, després amb espàtules que tinc, ho vaig penetrant dintre, entre el vidre i el plom, i va entrant aquesta massilla per allà. Aleshores, quan està sòlida, doncs queda compacta, queda com una espècie, no ciment, no és un ciment, però queda com un guix fort. I aleshores això el que fa és que el mogui, no, que el vidre no, saps? Que no es mogui i que no tingui, que no, saps? Que no es trenqui.
Llavors treus tota la massilla, ho poleixes bé i vas treguent tot i després amb raspalls i tot. És entretingut, és entretingut. Jo m'agradaria, vull donar la gràcia una altra vegada a la Sílvia i a la premsa aquest matí també he dit que vull donar gràcies també a la Consola d'Escaldes pel taller de vitrall que hi ha allà i que es mantingui i que s'ampliï. Perquè això s'està perdent, és a dir, el tema vidre s'està perdent. Si te'n vas a Nova York o als Estats Units, no, però aquí a Europa cada dia menys. Hi ha una anècdota, els Bonet són els que han fet la Sagrada Família, els que han fet com a mestres vitrers. Després hi ha una altra persona que el van conèixer a Menorca, que és el que va fer els dibuixos. Però els Bonet van fer això. I aquesta gent tenia el taller al Príncipe d'Astúries, on hi ha Fontana, a Barcelona, quan entraves al Príncipe d'Astúries per entrar a Gràcia, a uns 30 o 40 metres a mà dreta. I me'n recordo una vegada que vam anar passejant per allà i vaig entrar fent-me el tonto, dient, escolta, que no necessites alguna persona aquí per treballar el vidre, que jo treballo el vidre. I em va sortir molt amable i em va dir, no, aquí no, és que no, aquí són quatre generacions, el besavi, l'avi, el pare i jo, però és que no, aquí no, i ara ja hem acabat la Sagrada Família, hem de marxar d'aquí, ens anem a l'Hospitalet, tenen a l'Hospitalet un local petit i ara s'han anat. Fan una mica el que és la restauració i algunes peces noves que fan, però està supercomplicat. No és, el tema vitralls ara no és com quan teníem el modernisme a Catalunya, que era, però hi havia el ferro, vull dir que en aquella època hi havia els artesans, era la florinata, ara no, l'artesanat s'està perdent. I és llàstima, jo dic això perquè també m'han demanat, però què es pot fer pels joves? Dic, mira, és que els joves els animo, és a dir, que dibuixin un grafiti i ho fem amb vidre, és a dir, un grafiti es podria fer amb vidre, no contra una paret de totxos perquè no es veuria, però si és una paret amb sol es podria fer un grafiti perfecte i amb la luminositat, la transparència, quedaria preciós. Vull dir que es pot fer tot, però clar, hem d'animar per això, a que no es perdi, a que es potenci, s'ha de parlar, per això a l'any del vidre s'ha de parlar, s'ha d'ensenyar. Jo moltes vegades he vingut gent a casa meva que puc mirar com ho fas endavant i els deixo entrar i sense cap problema. I això com ho fas? I això tallo aquí? Perquè vull transmetre, vull dir que seria bo de que no es perdés, que la joventut s'iniciés a fer. Ja parlo d'emplomades i de Tiffany, però és que si entren amb el món aquell del calent, o sigui, el de la joieria, o el de les, que no us ho he parlat, de les perles, és que això és una meravella, això amb un mandril fas caolín, encens la flama amb gas, fas la varita de vidre, la fas fondre, posen sobre el mandril i vas fent toms, fas puntets, treus amb les estenalles, és que hi ha tanta cosa a fer amb el vidre, però clar, i està tan aparcat i tan amagat que la gent parles i dius que bueno, vidre igual a sí, el que hi ha les catedrales, pues això és el que tenim. Potser... Jo tinc el taller Escaldes en Gordanya, ja tenim la casa ja a Sa Calma, una mica més de Sa Calma, i us convido, jo el meu taller es veu perfectament perquè a les portes tinc unes vidrieres superenormes, aleshores a l'estiu estan sempre obertes i si estic a dintre és perquè estan obertes, però a l'hivern, encara que estigui tancades, a vegades estic a dintre, vull dir que hi ha molta gent que ja ho sap i pitja la porta i s'obre i estic a dintre, vull dir que us convido a qualsevol de vosaltres que vulgui un dia pujar, fem una classe allà in situ i el que vulguin, vaja. Sí, doncs, pues, Xavier, quan vulgueu, vam agarrar, quan vulgueu, sí, quan vulgueu. Molt bé, doncs, si no hi ha més dubtes i comentaris, agrair-te... Pues, moltes gràcies per l'assistència. Hagis... Va ser aquesta és la primera, entre comilles, la primera exposició que he fet, o conferència que he fet sobre el tema de vidre. Però jo penso que durant aquest any amb online faré moltes coses i amb Zoom, perquè ja et dic, estan superforts els meus companys que estan a Sud-amèrica, estan superforts, Zoom, reunions i conferències, exposicions i concurs, bueno, estan fent fort, a veure què passarà. Fins i tot el Japó ara està interessant. Sí, Japó, 2023, a veure, preferiria Nova York, però Japó també tinc un projecte a Japó, ara tinc conèixer el Rafael, que està amb un institut de ell bufe, perquè no, tampoc us he parlat del tema bufar, perquè no bufo, però el tema bufar va ser la revolució també quan es va crear el vidre, perquè clar, imagineu-vos el tema de fer poder fer la botella, vull dir, puc fer la, o sigui, o la jarra,
Vull dir que és una altra història. Però aquest amic meu que està a Japó, aquest el Rafael, està a l'escola aquesta i ens vam conèixer via internet i vam començar a parlar i la cloenda del 2022 del vidre la fan a Tòquio. I m'està dient, Manel, ven, explica'nos lo tuyo aquí a los japoneses i què tal, i per veure si o pots fer un curs allà o una exposició i tal. I diu, bueno, ja, vamos hablando, i estem en contacte, però ara no sé si serà Japó el 22 final i 23 Nova York, o encara no ho sé, a veure, algo farem. Molt bé, doncs moltes gràcies, Manel. Gràcies a vosaltres. Gràcies a tots els que ens heu acompanyat. I aprofitem per notificar-vos que el dia 17 farem una taula rodona, el 17 de maig, una taula rodona que és, porta el títol Import-Export Cultural d'Andorra, i el que pretenem és veure doncs, quin és el balanç, no? Si cada vegada podem exportar més o només podem importar i prou. Per tant, doncs, tindrem 6 persones de l'àmbit de la cultura d'Andorra doncs, que exposaran les seves experiències. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Thank you.